tots els que ens l'estimem. Vull agrair primer de tot la presència de l'honorable senyora cònsol d'Encamp, benvinguda, també benvinguda als patrocinadors del club que ens acompanyen, als representants del club, als jugadors també que ens acompanyen avui, Carlos Martínez, el Rubén Bové i el Martí Riverola, i evidentment també als mitjans de comunicació. Ja fa uns anys que el Futbol Club Andorra viu un viatge apassionant, un viatge ple de reptes. La darrera temporada, per exemple, vam viure una temporada apassionant que fins a l'últim partit va ser absolutament renyida i que ens va deixar l'equip molt ben col·locat en aquesta primera divisió de la Reial Federació Espanyola de Futbol. Avui comença un nou capítol amb la presentació d'una nova identitat visual. 79 anys després de la creació del club, el club es modernitza la seva imatge, es posa guapo, podríem dir col·loquialment, amb especial rellevància pel que veieu, pel nou escut. Especial rellevància perquè l'escut és un símbol que els jugadors i els aficionats porten al cor amb el significat excepcional que això implica. Per parlar-nos d'aquesta nova imatge i explicar-nos com ha estat la seva creació, saludem al senyor Ferran Vilaseca, president del Futbol Club Andorra, i a Marc Carrión, director de màrqueting de Cosmos. Ferran Vilaseca, president del club. Avui és un dia important perquè l'escut va molt més enllà d'un simple disseny. Bon dia a tothom, gràcies cònsol per venir, gràcies als patrocinadors, gràcies als jugadors que estan aquí, gràcies a tots per venir. Per nosaltres avui és un dia molt important, és una d'aquelles petites grans passes que teníem marcades en l'imaginari, a l'agenda imaginària del que és l'Andorra. És un pas important com a club, com a institució. Creiem que aportar una nova imatge visual i adaptar-nos als temps era important. És un pas més dintre del que és el creixement del club i a més, i us explicarà el Marc, hi ha molt al darrere d'aquest canvi. Jo crec que hem intentat copsar amb un sol símbol el que és Andorra i el que és el futbol Andorra i n'estem molt contents i molt orgullosos. Esperem que us agradi molt i que disfruteu també una mica de la presentació perquè veieu el viatge que s'ha fet per arribar fins a aquest nou escut i aquesta nova imatge. Gràcies a tots. Gràcies a tu, Ferran. L'escut, com deies, ha estat dissenyat per l'agència Suma i amb un disseny com aquest tot té un perquè que va molt més enllà del vessant merament estètic. Marc Carrión, director de màrqueting de Cosmos, ens expliques tot aquest viatge que heu fet. Perfecte. Albert. Bon dia a tothom. És un plaer estar aquí amb tots vosaltres i ens agradaria explicar-vos el viatge, la feina que hi ha hagut durant més d'un any, conjuntament amb l'agència Suma, amb la gent del club i la gent de Cosmos. Aleshores, el primer de tot, partim d'un club amb molta història, fundat l'any 1942, on al final és el degà del futbol andorrà i el club ha anat tenint una evolució al llarg dels anys. El 1942 va jugar amb una samarreta vermella on portava un escut amb els tres colors característics del país i durant tota aquesta evolució el que veiem és que hi ha hagut una forta correlació a la bandera del país i al tricolor. Aleshores, és cert que hem anat tenint encerts i derrotes, però des de l'any 2018 per nosaltres és un punt d'inflexió amb l'entrada de Cosmos i Clayton, on hi ha un projecte molt ambiciós i on la part esportiva creiem que ha anat fent passes molt encertades, inclús l'última fita que hem aconseguit és l'ascens a la primera divisió de la Reial Federació Espanyola de Futbol i aleshores veiem que la part esportiva està creixent i nosaltres el que volem fer és acompanyar aquesta part esportiva i preparar la marca pel present i pel futur. Creiem que hi ha una evolució digital, les marques a dia d'avui parlen d'una altra manera al fan i al consumidor i nosaltres el que volem és preparar aquesta marca pel futur que ens espera i posar-la al mateix nivell que es mereix el club. Sempre respectant l'origen i la bandera. Volem anclar-nos molt al territori i al país i a la paraula Andorra i òbviament creiem que la bandera i el tricolor és algo únic i característic d'aquest equip. Tot això ho hem fet enfocant-nos en 4 eixos. El primer de tot és construir un relat il·lusionant
que la gent s'il·lusioni amb el projecte, que vagi formant part d'aquests ascensos i d'aquestes victòries que va tenint el club. Tot això vinculat, òbviament, al relat de que estem en un territori únic i especial, no deixem de jugar a més de 1.000 metres d'alçada al mig de les muntanyes, i que tot això fomenti un sentiment de pertinença, que creiem que aquí tenim marge de millora, que hem d'incrementar la base social i treballarem per això. Aquest és un primer pas, però tot això anirà acompanyat de campanya d'abonats, i que la gent, no només fan del futbol, sinó que la gent d'Andorra que busca entreteniment o que busca plans amb la família pugui formar part d'aquesta història i que vingui a donar suport a l'equip. I per últim, que això serveixi per enriquir l'imaginari del país, convertir el Futbol Club Andorra en un actiu del país i que sigui no només un producte o un entreteniment per la gent local, sinó que serveixi també per atreure el turista. Aleshores, què hem fet? Bàsicament hem treballat en dos eixos. El primer és posicionament de marca i el segon és la identitat visual. Aleshores, quan defineixes un posicionament de marca, el primer que fas és entendre quina és la missió, quina és la visió del Futbol Club Andorra, i aleshores nosaltres el que veiem aquí és que hem de donar a conèixer Andorra per tot el món i ser un dels seus millors ambaixadors. Si el club va creixent, podrem viatjar, podrem anar a tot el món i al final convertir-nos en un dels millors ambaixadors del país, i el símil una mica pot ser el que a dia d'avui és el Futbol Club Barcelona per Catalunya. I tot això com ho aconseguirem? Òbviament, els resultats, que la pilota entri, que el Carlos faci molts gols, però també trobant allò que ens faci especials i únics. I què ens fa únics? El primer és que tenim un projecte singular. No deixa de ser peculiar que un jugador en actiu del Futbol Club Barcelona, conjuntament amb uns socis andorrans, hagi adquirit la propietat del club, que darrere hi ha també una startup a Barcelona que pugui ajudar a fer créixer aquest projecte. Òbviament estem marcats per l'altura, passen coses una mica imprevisibles, no? Estàs pujant a dalt dels Pirineus i no t'esperes que hi hagi un país, t'esperes que si vens aquí puguis anar a esquiar, a fer trekking, i nosaltres decidim per jugar a futbol i entrenar a vegades en condicions una mica adverses, i òbviament hi ha una experiència de país, no deixem de representar Andorra en una lliga estrangera, i això és una cosa que també creiem que a nivell de comunicació i a nivell de màrqueting ens pot fer únics. Però el que realment ens fa especials és que juguem a futbol entre les muntanyes, i aleshores aquí neix una mica la idea de marca amb tot el que volem signar a les nostres comunicacions, i al final el que volem dir és Futbol Club Andorra inesperadament. Qui ens diria que el 2018 vindria Cosmos i Clayton, farien un projecte ambiciós, els jugadors, l'estaff, l'equip directiu compliria amb escreix en les responsabilitats, i nosaltres el que volem fer també és treballar la comunicació i sorprendre els fans i al consumidor. Aleshores, un cop hem definit una mica aquest posicionament de marca, entrem a la part més visual, més estètica, per entendre quina és el nou llenguatge visual de l'equip. I posarem un vídeo. Com veieu, estem bastant anclats a les muntanyes, tenim la presència de la A d'Andorra, i el que volem és dotar una mica de força, que tingui punx al vídeo i que poder comunicar amb aquest nou llenguatge. Aleshores, si us expliquem una mica el viatge creatiu, tot parteix de la paraula Andorra, on volem ser ambaixadors, com he dit abans, agafem les dues lletres, és una paraula cap i cua, i amb això ho convertim en un símbol. Passem de tenir un escut heràldic amb corona a intentar adaptar-nos en els nous temps i sobretot intentar fomentar que això neix de la paraula Andorra. Aleshores, és cert que també ens hem inspirat una mica, a part amb la paraula Andorra i amb la A, amb les muntanyes, per això té aquesta forma el símbol, també pot ser un floc de neu, i al final té 3 ratlles que venen a representar una mica el tricolor. Aleshores,
A partir d'aquí, aquest símbol ens permet entrar en una nova manera de comunicar. Com he dit abans, no només som un club de futbol, volem ser una marca que parli en els nous temps i això creiem que funcionarà molt bé. Aquí tenim un exemple de com quedaria en un entorn de competició quan ens comparem amb altres clubs de la primera Reial Federació Espanyola de Futbol i on veieu que destaca una mica, no? És un club que aposta per modernitzar-se, que aposta pel futur i que sortim una mica de totes les formes heràldiques que hi ha a dia d'avui en el món de l'esport. Si anem fent bé les coses, per què no, el dia de demà poder estar al costat d'aquests escuts. I també veiem que podem parlar un llenguatge molt semblant a ells o inclús, com pot ser l'exercici que ha fet l'Inter de Miami, creiem que es pot apropar. Però no només això, sinó que quan defineixes una nova identitat visual és bo tenir un marge comparatiu, no? I per exemple posem l'escut del Barça, que és un escut que ha canviat molt poc, és veritat que ha canviat 10 vegades, però des del 2002 que no s'actualitza, i té aquesta forma també heràldica i una mica més antiga. L'Atlètic de Madrid, que ha respectat molt els colors i la forma, però hi ha fet una petita actualització perquè es representi millor en els mitjans digitals. I després tenim el cas de la Juve, no? Que la Juve ho van tenir molt clar, van voler apostar per convertir el nou símbol en una marca i realment estan fent les coses molt bé. Nosaltres creiem que estem una mica entre el que és l'Atlètic de Madrid i la Juve i que tenim un punt de flexibilitat. És a dir, quan estem en un entorn competitiu estem dintre del cercle tricolor, però que el dia de demà, si volem crear una línia de roba, de moda, de lifestyle, doncs que tenim una marca que pot competir perfectament amb Nike, amb Apple o inclús amb la Juve i que això, si l'equip va guanyant massa social, va guanyant partits, podem crear una marca de roba o productes digitals que respondrien molt bé. A partir d'aquí tenim la samarreta, que és amb la mateixa que vam jugar l'any passat, amb la nova aplicació amb l'escut. Després, nous exemples de com podria quedar la roba de més lifestyle o de passeig, on veieu hem tret la circunferència i podem jugar amb la A, amb diferents tamanys, exemples de merchandising, que la idea és poder anar desenvolupant una col·lecció de productes cada cop més àmplia i que la gent doncs, realment s'ho faci seu, jaquetes d'entrenament amb diferents colors, amb símbol i sense, un exemple d'aplicació del nou símbol amb gorres, on veieu que tot el que va més en relació al primer equip i a la part esportiva doncs porta la part tricolor. Si volem anar a la part més de lifestyle i de moda, trauríem la circunferència. Aleshores, fins aquí expliquem una mica aquest nou símbol, com es veu representat a la part esportiva i a la part de merchandising, però tot això no acaba aquí, sinó que creem un nou llenguatge visual, que amb això és el que treballarem a comunicació, a les xarxes socials, a publicitat, i hem intentat també inspirar-nos en les muntanyes, no només en la part maca de la muntanya, sinó en aquesta part abrupta, aquesta part de desgast, la sensació de climatologia adversa, i tot això ens donarà un codi visual que el que fem és aplicar aquest desgast al color blau o al color groc o al color vermell. Aleshores, a partir d'aquí jugarem també amb formes de triangle que representin les muntanyes, però no ho volem fer de manera perfecta. Sabem que les muntanyes són imperfectes i tenen aquests desnivells, doncs nosaltres utilitzarem també les xarxes socials per tenir diferents formes, un llenguatge més enriquidor i intentar modernitzar la imatge del club. També tenim una nova tipografia, que la veieu aquí, que els jugadors també portaran els números i els noms darrere amb aquesta nova tipografia, que el que volem és que sigui específica pel Futbol Club Andorra, una tipografia que és mòbil, que et permet jugar amb els diferents elements, i inclús ara veureu exemples de diferents creativitats, en el cas de que anunciem, per exemple, Futbol Club Andorra contra el Castelló a Prada de Moles, altres exemples de creativitats on hi hagin pòsters o inclús campanyes d'exteriors al carrer,
I també, per últim, tenim exemples de com pot quedar l'activitat a les xarxes socials. Hem creat diferents plantilles amb aquesta nova identitat visual, els dies de partit, quan hi ha un gol, quan hi ha una alineació, i creiem que aquest sistema audiovisual és potent i que permetrà connectar amb els fans. Per últim, dir que creiem que junts farem història, que el que volem és acompanyar els èxits de l'equip, tenir una marca a l'alçada, i per què no el dia de demà poder jugar una eliminatòria de Copa del Rei contra el Real Madrid. En aquest any podria ser el Real Madrid-Castilla a la Lliga, però creiem que tenim una marca preparada, que aquest és un primer pas. I per últim acabar amb l'autocar, que tindrem aquest any viatjant per Espanya amb el missatge Fúria Tricolor, junts cap al cim. Doncs gràcies, Marc. Un viatge molt, molt interessant per entendre el significat de la nova imatge corporativa. Si us sembla, companys de mitjans de comunicació, obrim el torn de preguntes per qualsevol inquietud que els vulgueu traslladar. Doncs endavant. No hi ha cap dubte. Molt clar. Sí, teniu claríssim? Si no teniu preguntes, aprofitaria que tenim els jugadors. Us deia al principi de l'acte que tenim el Carlos Martínez, el Martí Rivarola i el Rubén Boé. Doncs Rubén, va, puja tu i parlem 3 minuts, que em sembla que comenceu ja això, no? Sí. Puja. Té. ¿Por aquí? Sí, posa aquí si vols. ¿Un poquito la mascarilla? Sí. Si no te m'apropes gaire. Si estàs ben moreno, Com han anat les vacances? Molt bé. Sí? Què has fet? Muchas cosas. Sí? Puedes vender tu tierra si quieres, No, os invito a todos también a ir a Mallorca, Menorca, Ibiza y bueno, pasar por el Pundelló, ya que estamos. Venga, va, pues hecho la cuña. Explícame, mañana teniu reconeixement mèdic, em sembla que us ha convocat el míster, que per lo que veig a xarxes ell està molt en forma, no sé vosaltres com arribeu. Bueno, ¿qué esperas de aquests primers días? No, pues la verdad que tengo muchas ganas. He visto a mis compañeros por primera vez, conocer a gente nueva, una liga nueva, que será algo muy importante para nosotros, para ver en qué nivel estamos, para el país, para el equipo, y nada, tengo muchas ganas de empezar y con todos los cambios que hay y a ver qué tal se nos da. Categoria nova i no sé si teniu una expectativa del nivell que hi haurà aquí dins. Com t'esperes que sigui aquesta competició aquest any, aquesta temporada? No, sabemos que va a ser una liga muy parecida a Segunda A. Hay equipos de muy gran nivel, clubes muy grandes que están haciendo las cosas muy bien, como nosotros, y sabemos que va a ser una liga que tenemos que competir desde el día 1. No se podrá fallar, hay muchos equipos muy buenos, todo el mundo queremos estar allá arriba i sabemos que tenemos que hacer las cosas bien. Hi ha noms en majúscules perquè són filials d'equips de primera divisió, però amb quins equips creus que està a la batalla? Quins equips destacaries d'aquesta primera? Yo creo que este año van a ser muchos equipos, tanto tenemos todos los filiales de un gran nivel, todos los equipos que han descendido, clubes muy grandes como el Nastic, el Baleares. Va a ser una liga muy bonita, va a ser muy emocionante, cada partido nos vamos a jugar mucho y creo que va a ser un año que tanto la gente del país como la de fuera como nosotros vamos a disfrutar. I anem acabant, missatge a l'afició i a tothom que segueix el club, què? Posem reptes o no? Sí, como cada año, se dijo a Jaume, cada año intentamos subir, este año hicimos un pasito, casi fueron 2, pero lo nuestro es que queremos subir, queremos seguir creciendo, hacer algo histórico y creo que vamos por buen camino. Bueno, i no, abans de deixar-te marxar, ja que tinc aquí, estrenem escut, tu n'has portats molts a les samarretes, què et sembla? La verdad que, como ha dicho el presidente, las cosas se van modernizzando, las cosas cambian y creo que han acertado completamente y esperemos que a la gente le llene tanto como a nosotros y disfrutemos mucho con este escudo. Vinga, gràcies Rubén, pues, gràcies per les paraules i esperem que sigui una temporada fantàstica. Doncs, fins aquí no baixis perquè mira, farem les fotografies, donem per finalitzat l'acte, tancarem amb les fotografies oficials amb el nou escut. Gràcies a vosaltres per l'assistència i esperem que ens anem trobant durant la temporada i que sigui per celebrar molts èxits. Gràcies.